Més del 14% de la població patix diabetis, encara que el 47% ho desconeix. Un dia no me trobava bé, tenia molta set, i una amiga que era infermera me va dir: "Ves al metge que això igual ten sucre", i estava a 500. Me van ingressar i des d'entonces fa 2 anys que sóc diabètica. Segons els professionals, quan la debutant en aquesta patologia és una dona, costa molt més que la família canviï els seus hàbits d'alimentació i s'adapta a les necessitats de la persona amb diabetis, amb la qual cosa repercuteix en unes pitjors cures. La veritat que quan les dones són les que són les malaltes, el control és pitjor, si no n'hi ha una altra persona en la família que s'apoye, perquè elles se queden les últimes per a cuidar-se. Cuiden primer les demés i elles són les que se queden més darrere. La detecció precoç d'aquesta patologia també és fonamental, ja que sense un control clínic pot produir greus danys per a la salut. Hi ha en aquests moments 199 milions de dones que tenen diabetes, però és que en el 2040 tindrem 313. Les diabetes tipus 2 tenen més vegades, 10 vegades més, són propenses a tindre problemes de cor. El Departament de Salut de la Plana, en Castelló, ha celebrat una jornada sobre dones i diabetis i, per descomptat, ha abordat la diabetis gestacional. Es una diabetes inducida por el embarazo, pero sí que es verdad que es un marcador de prediabetes. Hasta un 40% de las mujeres llegan a desarrollar una diabetes tipo 2 al paso de los años. Conformar al pacient que s'acaba de detectar com a diabètic per empoderar-lo, quina informació transmetre-li i que el missatge siga el mateix per a tots. Aquests són alguns dels temes que s'han tractat en aquesta jornada.